L'arquitectura curativa. Hi ha llocs que no només es visiten, es viuen, i aquest n'és un. Un espai on l'arquitectura no només es contempla, sinó que et transforma. On les corbes parlen, les columnes floten i la llum cura. Genera constantment sensacions. És un viatge cap a allò desconegut. Aquí la bellesa no és decoració, és teràpia. És futur construït en pedra del passat. Una arquitectura que commou, que respira natura i que alhora és força excèntrica. Realment des de dins és com entrar a selva. Increïble. Potser és precisament això el que ens cal per sanar. Família, benvinguda a la Fundació Champalimau a Lisboa. Avui us presentem un concepte que redefineix l'espai,